una bona proposta per a l'estiu, que la veritat que val perfectament per a tot l'any, però ara a l'estiu pot ser que, que siga una experiència molt, in, molt enriquidora, és visitar el Parc Cultural de la Valltorta d'Horta Gasulla, que ja sabeu que, que és patrimoni de la humanitat, i ja, de fet se fa, fa un aniversari, ara es, es, es fa els 20 anys, dos dècades, dos dècades des que se fa, des que se va convertir en patrimoni de la humanitat, i per això hem convidat així a la directora del Parc Cultural, a Pilar Vidal, molt bona vesprada. Bona vesprada, Patricia. Pilar, de, de estar així, per a poder explicar tot aquest patrimoni que tenim. Sí, perquè suposa que tens moltes ganes, perquè tu has sigut eh, directora des de fa poc, des de l'abril, no? De... Sí, diguem, estem, estem, jo també estic aprenent, és, una, és un nou repte que, que he començat, eh, i estem doncs, un poc eh, també és intentant coordinar, donar continuïtat al que ja s'està fent i doncs, impulsar noves coses. Però, evidentment, moltes vegades eh, T'agradaria fer-ho tot molt ràpid, tampoc és tan possible, però bueno, jo crec que estem fent cosetes, ja. Sí, a veure, supose que, que, que moltes ganes, no?, delusio, perquè a més tu estàs molt, molt lligada a, al territori, i coneixes molt bé els pobles i coneixes molt bé no? la idiosincràsia, que podem dir-ne de... Jo soc una persona del Maestrat, eh, tinc a missa, seria el, el, meu, el meu referent, no? jo soc de Benassal, que és un poble del Parc Cultural, porto tota la vida vivint allí, Eh, movent-me en temes culturals, fent gestió, estant en associacions, i, evidentment, patejant el territori. I, un poc, amb la meva formació, suposo que això és un bagatge que penso que puc aprofitar-lo, que jo puc aprendre i també puc donar de mi. Tot se vorà, el temps ho veurà. Anem a veure què passa. No, segur que sí. Per exemple, la gent que està a casa i diu... Pues, jo no he estat. Que... Quanta gent de la, de la província no, cone... no, no ha anat mai a veure un abric? Això com pot ser, Pilar? Jo crec que el, en els temes escolars és, és que s'està solucionant, perquè mm. per exemple, des de que jo vaig entrar pel que he vist aquest any, des del mes de maig tots els dies n'hi havia eh, un, una escola o un institut. Sabeu que és limitat, que nosaltres no podem atendre a tres autobusos, perquè no tot l'abric no, admet la gent que admet, i després ells tenen uns horaris. Per tant, hem de la gent ha de reservar eh, en temps perquè segurament molta gent se doncs, queda que no pot vindre. En, en junt també estem rebent, ara mateix eh, vam, vam rebre també escolars, vam rebre també universitat de majors, bueno, un, eh, bastant gent en grups. Ara després, a l'estiu, ja és més visites particulars. Més familiars. Més familiars, sí, particulars, però els caps de setmana també sabeu que de dimarts a dijous es estem oberts al públic, se fan tots els dies visites guiades perquè la gran a banda que tot el món sabeu que és patrimoni de la humanitat, que segurament molta gent no entén molt no. bé aquesta singularitat i sí. no acaba d'ubicar-se què vol dir aquest patrimoni de la humanitat, però sí que una cosa que poden entendre tot el món és que realment és un museu a l'aire lliure. És un museu a l'aire lliure complementat amb una, una exposició que hi ha permanent, però realment la gran ventaja és un museu a l'aire lliure. Clar. La gent sí que ha sentit parlar d'Altamira, però Altamira realment tu veus una reproducció. És molt poqueta la gent que pot entrar a veure eh, la cova original. O al sud de França, no és tan fàcil. Nosaltres ho tenim ahí a peu de terra o a peu poder visitar un museu a l'aire lliure que, a més a més, és patrimoni de humanitat per la seva singularitat, per lo que ens informa de com vivien aquella gent en el, en el neolític, en el mesolític, en el neolític, i el seu valor, té el seu valor artístic, també alles que súng, no? De de fe de la declaració és per la singularitat, no? Perquè és un el és, és singular i a més a més a la província de Castelló tenim un dels millors ex exemples que és a, a tot el parc cultural que engloba molts pobles, no? Com duna miqueta... Son pobles que van començar pues, a partir de la des de la 98, que i el 17 es acaba tot el procés, al 2017, son vuit pobles que tenen més de 40 abrics en tots els pobles, recordeu que no, de moment no són tots visitables. I no podran ser tots. Alguns no podran ser per la seva dificultat, per mm. l'orografia, per la seva dificultat d'ubicació, però sí que cada vegada hi haurà més visitat, eh, que es podran visitar, eh, o almenys esporàdicament o puntualment. són vuit pobles, eh, començaríem per Tírix, Albocàsser, Les Coves, parlaríem de Catí, Vilar de Canes, Benassal, Ares i Morella. Crec que s'ha dit els vuit pobles. Eh, Tots tenen abrics, però a més a més se considera que tenen una singularitat com a patrimoni, perquè els es, es, es abrics estan en un entorn, és un paisatge, és un altre el patrimoni que ens explica com, com han anat evolucionant. Les pedres parlen, les plantes pedren, les muntanyes parlen és veritat. Eh, si algú a casa diu, doncs pues va, pues sí que ara ja, ja m'he enterat, o, o he estat tot, però ja fa molts anys, si vol tornar, que, quina recomanació podem eh, veure, que, que abrics podem veure ara, ara és, per ara? És que menys dificultat i el més accessible és acudir al Museu de la Vall d'Horta, Allí a les 12, tots els dies hi és de guiada, si hi ha molta gent, se, fan, se, se, se partixen, s'enredeix se se, se o se fan dos grups, a la Cova de Cavalls, perquè és una passejada, en un quilòmetre mm. arribes a la Cova de Cavalls, no és de gens especial dificultat, i allà el guia va explicant totes les escenes, la gran famosa escena de casa que tothom uh -huh. coneix és la de la Cova dels Cavalls. Sí. Cavalls que no n'hi ha cavalls, per cert. Que ser, no n'hi ha cavalls. Eh? Què vos dir això? Mira, una idea és que vingueu, i averigueu si que, són, que no són cavalls, que són la gent que veniu a veure què és. Val? El, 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 el públic de Plaça Major deuria saber-ho, perquè fa poc vam tindre així a l'artista Santiago Rebollida, que l'han convidat a fer una escultura a la Universitat Jaume I. Sí, sí l has, l has, has pogut veure-la? Ja pogut veure -la. està molt bé. Eh, pues Si és cavall que no és un cavall, així van tindre l'esborrany, el primer esborrany, i suposa que, que la gent a casa diu, ah, sí, sí, no és un cavall, és un... Ah, hi ja ho veurem, eh? ja ho veuran, i preguntaran i es explicaran per què es diu la cova de cavalls. Molt bé. I després, per la vesprada, és la cova, la co, eh, les coves del civil, perquè realment la propietat era d'un civil i popularment se diu les coves del civil. I també eh, en este te desplaces un poquet en cotxe, després fas, baixes uns escalons, escalons de pedra, i se va i sent perfectament. I, i, I per què fem pel Matí Cavalls i per l'espectre civil? Doncs pues pel tema de la llum, per tema de la visió de la llum. Les pintures són museus a l'aire lliure i segons com va la llum se poden visibilitzar més o menys, i, i d'aquesta manera eh, garantem, garantim un, una, opti, una visió més òptima. I eh, normalment també hi ha una visita a les 10 al Mas d'en Josep, que és un poc més lluny, que t'has de desplaçar en cotxe, i aquesta normalment se sol fer més el cap de setmana, encara que està programat qualsevol persona, aquesta sí que s'aconsella sobretot que, que telefonen, que ho diguin, que avisen, mm, millor, perquè, no? perquè com és més, més complicat, és un poc més lluny, doncs així no ja ho podem programar millor. Val? Després, i si són tots els dies, de dimarts a, a diumenge. A veure... També s'ha de dir que ha plogut molt o està fent malhora, hem d'entendre que la seguretat és el primer. Claro. Nosaltres no podem missir, però, perquè just aquest any hem tingut un mes de maig o una primavera... Bueno, molt plujós, que... no? Però, sí, molt plujós, però mos ha respetat bastant pel matí. Ha sigut per la tarda, aquelles hores del migdia que estem tancats, quan ha plogut, mos ah. ha respetat bastant. Eh? No... S'ha pogut fer quasi... Crec que hem anul·lat una visita, vam anul·lar una visita, de... però les... la majoria s'han pogut fer. I després eh, tenim també hi ha ja, dins del Parc Cultural la Copa Remigia, que s'accedeix des de la Montalbana. Aquesta uh -huh. està oberta tots els caps de setmana. Tots els caps de setmana se fan dues visites dissabte i dues visites diumenge. És a dir, el guia acudís allí a la Montalbana, el vigilant, puja a veure el sabó, que sempre s'ha d'anar acompanyat. Estan protegits, sí. estan, protegit, estan tancats, acompanyen. I per les preses quatre mitja, tant dissabte com diumenge, tot l'estiu se farà estos caps de setmana. Eh, I no cal, no crida. cridar abans? Eh, jo la remigia, sobretot, mm. perquè com al museu sempre està allí, sempre hi ha personals, la remigia és preferible cridar. Sí? No ah, sé val. cas que hi ha hagut algun problema, si no cridem no passa res. El guia està tots els dies esperant-se, però imagina't que jo sé que és l'onze i mitja i a m'atraso, arriba en el cotxe i m'atraso. Doncs pues, a millor està bé, i nosaltres des del museu li enviem. Aquestes persones han cridat que, que volen estar. Entonces el guia, si és a les 11.30, sempre se pot esperar 5 o 10 minuts. Claro. O pot dir, m'han avisat, i ¿vale? entonces sempre te garantixes un poc més el, el, el que facis el viatge i pogués veure-ho. Molt bé. Entonces és preferible que anem al museu. Estes que que hem dit ara, la Cavalescabals eh, en Josep, Cavalcívico Barrejia, esses són les que que se poden veure des ja de Les que se veuen de manera habitual, que se ha veus de fa molt de temps, sobre que en Remigia mm. pel nombre de figures, les són més abundants, que la de Cavall ja la Capella Sextina popularment mm. i, i diguem que són les més estudiades, les que segurament tot el món sí. coneixen més, però pues tenim altres. I, I a més a més també sé que n'hi ha alguna novetat que des de que tu estàs pues, has intentat no, obrir unes altres. A3. A veure, compta'm, ha, m'han dit que, per a, que la saltadora, que és una, també una, una, una meravella, no? Ahir què podem fer, a La saltadora, que és un poquet més difícil, que sí. no, eh, no cabem tantes persones, que seran 10 persones, un número limitat, i a la millor l'accés un poc més complex, la volem obrir tots els divendres, hem fet una prova pilota al mes de juny, va funcionar molt bé. A més, sabeu, que, eh, tots els divendres, tercer divendres -fina de mes. Sí, Així la gent ho té clar, tercer divendres de mes. Ara, què quirem per observar? perquè els té el, el tal número limitat, clar, només no, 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 no podem eh, anar ni se quedaran sense vore-la. Entonces, que telefonen i si de cas ja faríem... Si resulta que tot el món se volca i n'hi ha molta... Mirarem a veure què se pot solucionar. Sempre podem buscar solucions si, si n hi ha molta demanda si la gent s'entera, se, a poc a poc va parlant, perquè a més a més, tant la saltadora com la cara després que parlaré de centelles tenen una novetat, se poden visualitzar amb un programa, amb, amb el 4D, que tu pots, te descarregues a l'aplicació del mòbil i tu pots visualitzar millor les pintures, ah, mira. o en tablets. Va, Ai. hi ha un treball fet, i, i hi ha una prova de com se pot veure eh, perquè la gent pugui realment anar a la taula i poder mirar-les millor. Ai, això és important, eh? Sí, és important. A la gent li agrada, sobretot els xiquets, eh? Els xiquets un tot. I després, eh, centelles farem, que també per tema de llum, per tema de llum, serà per la vesprada, aquí no hi ha tant de problema, aquí pot vindre grups més nombrosos, i serà l'últim divendres de mes. És a dir, perquè tots els divendres tinguem el que fem. Un divendres pel matí ens anem, ara que la gent té més temps, que fem vacances, i després, a partir d'esta prova pilota d'estiu, de d'esta obertura puntual, un dia al mes, d'estos abrics, mirarem a veure què fem de cara al futur. Molt bé, o sigui, la idea és, en principi, a l'estiu, no? I després... Sí, no, la, la idea és poder donar continuïtat, ah, però hem de veure bé. continuïtat de, de quina manera pot funcionar millor. O si sigui, ara, com és l'estiu, sí que podem fer-ho un divendres per la millor, si hi ha molta gent, molt demanda, la gent es queda i que volen veure-ho i, i tenen ganes, doncs a la millor podem, de quan en quan, podem fer-lo un dissabte, o no ho sé, és tot anar provant, s'anar provant coses, s'anar canviant. És, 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 és tenir el mateix però oferint altres coses. Clar, perquè abans ho deies, hi ha molts abrics que, que no es poden veure ni es podran veure, perquè realment l'orografia és la que és. Sí per exemple, estem veient unes imatges de... Aquesta de... és la de... cova dels cavalls. De, la que és relativament fàcil, però ja estem veient, no? L'estan la... a parçarela, està tot adequat, no hi ha, ni... ha ningú problema, se eh, va a ser... per un estret, però no hi ha absolutament cap, es, cap tipus de dificultat. Però aquestes són les fàcils, no? Mm. n'hi ha, ha algunes que ser, serà molt complicat. I, I quan ve un investigador... Però a les... eh, només afegir una cosa, mm. si algú no pot... Clar, una persona major segurament a la millor pot deixar, però pot vindre al museu, i al museu té una reproducció de lo que és la dels cavalls, del de que volia, de... i fins i tot ara hem instal·lat hem canviat audiovisuals i hem instal·lat una visita virtual que falta acabar de, de que acabi de funcionar més ràpid, però bueno, se veu la visita virtual i els camines des de la nova tecnologia com si arribanes i te fa la imatge. I després en el museu hi ha una sala, la sala que està dedicada exclusivament a la cabada dels cavalls. I allí pues, no és el mateix, però bueno, poden imaginar. No? No, però és important, no? perquè n'hi ha gent que potser per alguna cosa pues, té la dificultat i no pot estar. No? O sabe te te, te estáis, estáis parlant, no, de la de de que és una de que es una especificitat lo que la el Sabris del del llevantí que és únic i aleshores la gent té que conèixer los però alguns no se podran conèixer mai no me sal a la part de la investigació dels investigadors, no? La, els investigadors encara, o sea, tu tens costa que encara venen, encara tenen interès, encara encara estan, encara estan estudiant, per exemple, el quan hi ha un investigador Eh, el que fa és contacte amb la Direcció Territorial, la Direcció General i en el Museu, amb, amb els tres seus, i demana que vol estar, necessita tants dies per treball de camp, perquè ens estem fent el seu treball de camp, claro. i, i ara l'última que estan en les dogues, les dogues altermedares, que de moment no és visitable, eh, pues, estan a fer un treball perquè aquestes ja fa temps que comença, necessitaven correr unes dades, sobretot el tema de la datació, el tema de l'estil i, i el tema de l'assentament. O sigui que que de no, Està, no se sap, mai de, no se sap no del, se del tot, tant. no? En, també de vegades te demanen estudiar materials. sabe que el Parc Cultural de la Vall d'Horta, que és el museu, és també un lloc de custòdia de materials. També tenim biblioteca, que ahir també venen hi ha tota una bibliografia específica, per si la gent no ho coneix, i també hi ha custòdia material dels diversos jaciments. I també veurem a veure com eh, ara estem en pla de classificar, classif ho han fet uns arqueòlegs, però en pla de, de cotejar les dades, d'acabar d'inventariar, i veure que es fa, segon si dia se poden posar més coses al museu, alguns peces més, bueno, tot s'ha quin, quin treball per, per a aquesta gent tan, tan, fantàstic, no? I que, que dissa, pues, pues una meravella que tenim així, a la província de Castelló, que és la, el parc cultural de la Baltorta Gasollà. Gasulla. Pilar, moltes gràcies per haver sigut tan didàctica, no? per haver-nos mostrat tots els horaris, tot. Ara, pues, quede vosaltres a, a casa. Així que, a vore, este, ja només de, busqueu data i este, este estiu així a, a, la Baltorta. Moltíssimes gràcies així sí, és. Eh? Sí, nosaltres perdonem aquest espai per explicar-lo i que a poc a poc a vegada la gent ho vagi a coneixem. I, re, I realment el millor que té el patrimoni per sobreviure és l'estima de la gent, l'estima de la gent de la seva terra. Molt bé, això és molt bonic, és veritat. Vosaltres estimem molt el patrimoni i m'estimem molt la província de Castelló. Anem a continuar així, a Plaça Major.